Bona tarda. No ens esperàvem tanta gent, la veritat. No, estic una mica nerviosa, més del que esperava estar. Jo també. Ens presentem, jo sóc l'Eloi, més conegut, jo en plan no. Tarumau Sant, Dilo, reina, dilo, conocido. I normalment a les meves xarxes parlo majoritàriament de BL i d'altres coses, però majoritàriament BL i això. I avui us parlaré de BL. Jo em centraré en BL i... Jo, que sóc la Lídia Mangahead, creo contingut a les xarxes socials d'anime i manga en català, seré la que centrarà la part de Yuri. Tot i que, ens anirem... Sí, anirem alternant, no serà com bloque A i bloque B, anirem com fent una mica saltejat la part de BL i la part de Yuri. Sí, també he de dir que evidentment si espereu algo molt tècnic no ho serà tampoc perquè una hora no dona temps i menys parlar durant una hora sencera de Yuri i de BL, podríem estar aquí hores i hores. Podríem parlar una hora sencera de Yuri, una hora sencera de BL i encara estaríem curts. Exacte. Llavors és com bé dèiem una introducció, llavors avui anem vestits per l'ocasió amb una samarreta que ens ha fet la Carol, que si després voleu tenim ja enganxines al seu stand, si voleu en el seu stand allà tenen les enganxines, aquí fem promo una mica i doncs jo crec que podem començar, no? Dale, reina. Vinga, va, primera diapo. Primer de tot, primer hem d'entendre una mica la terminologia. Molts i moltes de vosaltres segurament ja sabeu moltes d'aquestes paraules que surten aquí darrere, però per als que sou nous i us esteu incorporant a llegir cosetes del gènere, tant del Yuri com del BL, doncs us expliquem una miqueta, perquè anirem parlant d'aquestes paraules durant la presentació. El Shonen Ai és la paraula que se'ls va donar surt majoritàriament de les revistes de manga shoujo i surt entre els anys 70 i els anys 80 i s'utilitza per parlar d'obres que han estat publicades sobretot durant aquells anys. Actualment aquesta paraula no s'utilitza, tot i que hi ha gent que l'utilitza, no s'utilitza perquè s'associa amb la paraula, comença per P, segueix per D i F, PDF, per no dir la paraula. Tots sabem quina paraula és. Llavors tenim la paraula yaoi, que és la que seguim utilitzant molt sovint i moltes vegades erròniament. Podeu preguntar-li a Panini i a l'Abacus. Són dues paraules que veureu als seus estants. Sí, que se segueix utilitzant i molta gent la segueix utilitzant i, que la podem utilitzar, però en quin context? Això també ho parlarem. Llavors, és un acrònim de Yamanashi, Ochinashi i Minashi, que vol dir sense sentit, sense clímax, sense significat, i tot i que va sortir com a principis dels 80, quan van sortir les primeres comiquet, és una paraula que no s'utilitza per parlar d'obres comercials, sinó d'obres dintre més de doujinshi, dintre de petits cercles de doujinshi, en obres derivades d'obres, etc. Després ja parlarem una mica més. Després tenim junei, tot i que veiem jun, no, és junei. És un terme que prové d'aquelles obres que es van publicar en aquestes revistes. Les obres Shonen Ai, de les autores que parlarem més endavant, es publicaven en aquestes revistes. També va sortir durant els anys finals dels 70 i va durar, la revista Junei va durar fins al 98, però després va tornar a recuperar-se als 2000, etc. Però això ja ho parlem. Després tenim BL, Boys Love, que és la paraula que tots coneixem i que hauríem d'utilitzar, que és per referir-nos a aquelles obres que van sortir a partir dels 90, sobretot quan van començar a sortir les primeres revistes de caire comercial. I després tenim Fujoshi, que literalment vol dir dona podrida. Va sortir com a paraula pejorativa, per referir-se a aquelles dones que no vas a encontrar marido en tu vida perquè llegeixes BL, etc. I això, com totes paraules pejoratives, al final s'acaben apropiant i una mica, paraula, activisme. I el mateix Fudanshi, que és el mateix home podrit. Jo. I hi ha dues paraules que s'utilitzen molt quan parlem dels personatges masculins dels nostres protagonistes, uke i seme. Després hi ha una altra que és suke. Uke ve ukeru de recibir, passiu. Seme, l'actiu. I suke, les dos. Versàtil. I ara terminologia Yuri. Yuri significa literalment Yiri, la flor, bàsicament, d'acord? Això és el que es consideraria el manga que té relacions romàntiques o afectives entre noies, bàsicament, provinent de Japó.
Perquè després ens trobem Shoujo Ai. I és que a les occidentals ens encanta inventar-nos coses. Aleshores, sobretot als Estats Units els hi va donar per posar que Shoujo Ai, que és una que a Japó ni ha existit mai, era com aquell tipus de yuri que no tenia relacions explícites. Entonces, como cosas soft se dan la mano, pues és Shoujo Ai, però això no existeix ni ha existit mai. Després vindria el GL o el Femslash, que el GL és tot aquell contingut de relacions romàntiques o afectives entre noies que ve de fora de Japó, i el Femslash seria com el mateix però versió fanzine, perquè ens entenguem. Tot el que serien com els doujinshis occidentals vindrien a ser Femslash. Què passa amb el GL? Que no només és una que... O sigui, els publishers japonesos van veure la finestra amb el BL i van dir oye, això és molt més simple per tots, GL, si és BL, perquè no ha de ser GL? Però a Japó es va decidir que no i ara no ho fa servir ningú allà. Però va ser com una jugada en plan, anem a fer-ho tot molt més fàcil, BL, GL. Sí, però el GL ara actualment se refereix a... Clar, les coses que són d'Occident, no tot el que ve de fora de Japó. Clar, perquè yuri no té cap connotació negativa, al final vol dir yiri, que és la flor, punt. I aleshores hi ha Yuriko i Yurika, que em semblen unes paraules molt interessants i que realment no havia sentit fins que no vaig començar a investigar per fer aquesta xerrada, que és com es diuen els doujinshis, o els fanfics o qualsevol cosa... Autoritat. Exacte, autoritat, aficionat de romans entre noies. I finalment he posat una paraula que a mi m'ha agradat molt, que es diu akogare, que és una cosa que és molt recurrent, serà molt recurrent al llarg de la història dels yuris, i poso cometes perquè té un sentit, i és aquell sentiment d'idolatració que ens reflexen tant en alguns mangas o en algunes novel·les de com una de les dues sent aquesta adoració i admiració per l'altra persona, però que en cap moment ens arribaran a dir que és un romanç, que tu veuràs clarament que aquesta persona està creixejadíssima amb l'altra, però oye, aquí no ens diran, per escrit no posaran res. I al final el que tinc és Fem, Neko i Riba, que són com una miqueta el UKSM dels Boys Love, que seria Fem és la femenina de la relació, o aquella noia que és com més, més femenina, la noia. Neko vindria a ser la tomboy, bàsicament, perquè tots ho entengueu, i Riba és aquella persona que com que flueix entre les dues coses. Pot ser Neko, pot ser Fem... El suke. Sí, pot estar en tot arreu. Però t'he de dir que Neko en japonès també és el passiu, també. Sí. Què dices? Sí, però... És al revés, aleshores. Curiositats. Sí. I doncs aquí la terminologia. Això sobretot perquè potser anem fent servir algunes paraules després per no haver de tornar a situar-nos en context. I si no, ja us repetirem, no passa res. Com va sorgir? Aquí hi ha molta imatge i ara us explico. O sigui, ho he volgut resumir molt perquè aquí hi ha molta història, però l'important seria com sorgeix a partir de... com sorgeix el Shonen Ai. El Shonen Ai surt a partir de... té els seus orígens en el manga shoujo, sobretot en el grup del 24. Però abans de parlar del grup del 24 volia fer menció a les imatges de Kashota Kabatake, que eren unes imatges d'un autor que publicava revistes tant de shonen i shoujo de l'època, sobretot a revistes shoujo com la Shoujo no Tomo, que es va publicar a principis de 1905, va durar molts anys, fins al 55. I a mi em fa molta gràcia perquè aquestes imatges van trencar amb la imatge de la masculinitat que es tenia, i feia com figures de l'home més femenines. Per exemple, tenim aquest segon senyor que està amb el fundó així baixat, no sé, a mi em sembla com podria ser qualsevol BL actual, que li està apuntant així amb la katana, o dos homes en situació que podria ser més que... I no sé, m'ha fet gràcia com mencionar-ho, com segurament aquestes autores van veure d'aquest senyor i d'aquestes revistes, al final, de revistes shoujo. Al final, el grup del 24 són moltes, però Moto Hagio i Keiko Takemiya com serien les més importants, de les que em centraria.
que es diuen grup del 24 perquè van néixer l'any 24 de l'era Showa, que això correspondria a l'any 1949. Totes van néixer al voltant d'aquella data. Any amunt, any avall. Exacte. Llavors, aquestes dones, aquestes autores, van introduir narratives i personatges molt més complexos, no? Gràcies a la literatura estrangera, no? Obres de Hermann Hesse, sobretot de cinema europeu, història, de mitologia, també de narrativa japonesa. Hi ha per exemple, he posat aquí una imatge de Mari Mori, sempre m'ho confon, sempre dic Mori Mari. El que és de Shirilos. Koibito no Mori, que és aquesta senyora seria la precursora de la novel·la homosexual, no? Una mica, aquesta novel·la precisament parla de moltes coses que parla el Shonen Ai, ¿no? En plan, hombre de 38 años que se enamora de un jovencito de 17, 18 años y ell que és ric, és poderós i ell pues no tant, però és bueno en el platano placer. Bueno, pues aquestes autores van veure tenien com molts referents i també, és que quan em giro no se m'escolta. Sí, ho tinc aquí. Shonen Ai no Bigaku, perdó, estic molt nerviós. Shonen Ai no Bigaku, de Ruko Inagaki. Aquí em fa molta gràcia perquè elles van adoptar la paraula Shonen Ai d'una paraula alemana que es diu Knabenlieben, perdó, el meu alemany no en sé, i em fa molta gràcia perquè quan buscava imatges de... No hauries d'haver dit, donava el peu, Eloi. Vale, Shonen Ai... No, però potser ja veia algú alemany per aquí. Shonen Ai no Bigaku, la portada posa Knabenliebe i em va fer molta gràcia aquesta relació. Llavors, normalment el Shonen Ai presenta dos personatges masculins representats en relacions romàntiques i sexuals i quasi sempre estan representades en escenaris que no són els japonesos. Tampoc són personatges japonesos, sinó que estan representats a ciutats europees com França, Regne Unit, internados en Alemanya... Això us sonarà més endavant també. Spoileo que per en Yuri va un poco igual. Sí, perquè de fet moltes autores que feien Shonen Ai també van experimentar amb personatges femenins. Hombre, a veure. Sí, tot està connectat. Que es coneixeran millor que el seu propi cos. I l'ús d'aquests personatges masculins proporcionaven a aquestes autores una mica per al·ludir indirectament les normes sexuals i de gènere. Evidentment, a Japó, els homes amb homes no es fan petons i les dones amb dones no es fan petons. No us confongueu, per favor. Llavors, un cop parlat d'aquestes dues autores, veiem les dues obres que van iniciar el boom del Shonen Ai, que serien Toma no Shinzo, de Moto Hagi, autora que també tenim publicada aquí. @tomodomo. Esperem. Tot i que és una obra una mica bastant túrbia i molt tòxica, estaria bé que arribés, perquè és història una mica també. I sobretot aquesta de Moto Hagi, de Toma no Shinzo, veu una mica també de... Moto Hagi, una de les seves inspiracions és aquesta imatge de Muerte en Venecia, de Luca Visconti. També és el mateix, relació de hombre adulto con hombre jovencito, noi jovenet. Exacte, i després Kaze Toki no Uta, que aquesta sí que la tenim publicada en espanyol, La balada del viento y los árboles, que està publicada per Milky Way, i aquesta obra sí que podríem dir que és Shonen Ai, no es consideraria BL, es considera Shonen Ai perquè va estar publicada en aquesta època, tot i que si vas a CMOA, que te diu que és shoujo, però és Shonen Ai. I bé, una mica seria això, no? També dic que tenen tots acaben fatal. Tot és drama, tot és... Així com els BLs actuals, tenen finals feliços, la gran majoria. Aquí sempre és, en l'estranger, personatges que no són japonesos, tots es diuen Thomas o Gilbert, tots són així en internados alemanes. I això seria molt resumidament. Evidentment, hi ha molta més cosa. I no sé si ja passem a la... Sí, a Yaoi. Després de la publicació de la 74 de Toma no Shinzo, en el 75 es comencen a fer les comiquets. Aquí les autores ja comencen a fer obres derivades d'altres obres sí que ja més comercials que sí que es publicaven en revistes. Després hi ha una autora, espera, sempre m'oblido del nom, que també es diu... la Maru Mikiko, que va fer un doujinshi que es deia Yaoi, que en principi no significava el que significa ara, Yamanashi, Oshinashi i Minashi, tenia un altre significat, però com l'obra en si, literal, no tenia cap tipus de trama ni sentit, doncs se li va donar això també una mica, se li va donar aquesta lectura.
A partir d'aquí, aquesta mateixa autora, juntament amb altres autores de doujinshi, van crear el Rappori Yaoi Tokushugo, que era un recopilatori de històries homoeròtiques que sota el lema de encara que no hi hagi trama, no hi hagi sentit, no hi hagi significat, sí que hi ha eros. Eros. Ay, eso hay. Eso hay. Com dèiem, era l'acrònim de Yamanashi i Minashi, bueno, Shinashi i Minashi, ja m'estic liant, però en aquella època se li va donar també altres lectures molt divertides. No sé si les puc dir. Evidentemente, estamos aquí para eso. Yamete Oshiri Gaitai, qui sàpiga japonès vol dir, ja sap que vol dir pare, em fa mal el culete. Yaru Okasu Ikaseru, aquesta és més forteta, que és tira tal, violín, fes que acabi. Sí. Bueno, sí. Això ho deien també en l'època, suposo, van sortir diverses lectures del que volia dir. Per pujar els ànims. Exacte. En aquest moment, la paraula shonenai convivia amb la paraula yaoi i també el terme juné, que moltes obres d'aquestes de la shonenai es publicaven a la revista Junei, que al principi es deia Comic Jun, el primer número, després es va passar a dir Junei, i també va aparèixer la revista Alan, que aquesta també tu jo crec que en parlaràs una mica. Amb el moviment lèsbic japonès. Com? Que és un punt de connexió amb el moviment lèsbic japonès. La revista Alan era més textual, aquí no només es publicava còmics, sinó també es publicaven novel·les, es publicaven altres... No només era manga, shonenai. I això va sortir el 78 i va durar fins al 98, el que passa és que després, com que l'editorial que ho portava, com que va decidir treure, però després el 2000 es va recuperar, però bueno, això seria una mica... A la revista Alan és un dels inicis que hi ha, o sigui, de les primeres revistes que van incorporar coses pel moviment lèsbic, i tenien una columna que es deia Comunicacions Yuri, que el que feia era una mica com referència a Boomer, la Superpop, la gent enviava cartes, les noies lesbianes enviaven cartes i ells les publicaven allà. Va ser una de les incorporacions que va fer aquesta revista, de les primeres on hi ha representació del món lèsbic a Japó. I jo diria que ja està. Ah, no, sí, espera, que falta. Llavors ja arribem als anys 90. A partir d'aquí ja, amb el boom del yaoi, totes aquestes es van començar a fer, que si les antologies, que si no sé què. A partir dels 90 comencen a sorgir les revistes comercials. De fet, jo m'havia apuntat aquí més de 30, moltes en els anys 90, el que passa és que moltes van desaparèixer ràpidament, altres tal, però aquí ja es va començar a veure Boys Love, la paraula Boys Love. La primera que ho va fer va ser la revista Image, que és la primera que veieu aquí, que si veieu a la part de dalt, no sé si es veu bé, posa Boys Love. Dalt de tot posa Boys Love Comic. Però també convivia amb la paraula yaoi, com és el cas de la revista Gast, o no sé com pronunciar-ho, que sí que posa yaoi Comic. I ara, més cap a l'esquerra, ja podeu veure, més cap a la dreta, perdó, ja podeu veure revistes més actuals en la que la paraula yaoi ja no hi figura només la paraula Boys Love, o Hyper Boys, o la revista Raging, la Gush, la Kupa, la Charles Mack, hi ha 300.000. Però sí. Ja veureu que no arribem en Yuri, el mateix. Sí, igualito. Aquí n'hi havia moltes més de 30, però bueno. Doncs resumint seria això, shonenai, per referir-nos a obres publicades als 70, principis dels 80, després passem a Junei, que també li deien així a les obres que havien estat publicades a la revista Junei, yaoi, principis dels 80, comiquet, només per referir-nos a obres que provenen d'obres autoeditades de doujinshi. Sobretot, això una cosa... Jo tinc, mira, un exemple molt clar. Jo vaig comprar, em sembla que un sou del manga de fa 3 anys, un doujinshi de Zoro i Sanji. Fantàstic. Sí, és veritat que això m'agreixava. Tu obres la primera pàgina i estan passant moltes coses ja, i no ha passat res encara. O sigui, tu obres la primera pàgina i allà el déu de les espases està fent la seva feina. A veure, trama n'hi ha. No, molta.
Quin tipus de trama? Quatre parades n'hi ha, exacte, la trama. La trama. Vale, doncs això una miqueta, no? Per us feu una idea. Aquest tipus de doujinshis que realment no tenen res més, que van directament, doncs això, t'obres la teva pàgina i tens un sable làser sense buscar-lo, això és, entre cometes... Sable làser no, ja sable, vull dir, els doujinshi, al final... No, sí, a veure, era per no dir tites, no? Vale. Però això es podria seguir dient realment ja avui perquè són realment un tipus d'obres que no tenen ni trama, ni clímax, ni res, van directament al tema. Sobretot com amb obres de la Shonen Jump, no? Captain Tsubasa, Slam Dunk, quan van començar a sortir tipus d'obres. Nos encanta. Doncs feien això. Ens encanten molt. Acabo de dir que tinc un doujinshi de Tom Sanji. Què vaig a dir ara jo? No dic el que tinc jo. Bueno. Tengo más. I bueno, això seria molt resumit. Vale? Llavors, ara li toca el torn a la Maria. Ara apareixo jo. A veure, això no seria ben bé l'origen del yuri, però per entendre l'origen del yuri he pensat que el més fàcil d'entendre seria l'origen del terme yuri. D'acord? Aquest terme neix a la revista Barazoku, que va fundar Ito Bonkaku, que en aquest cas Barazoku significa la tribu de la rosa. D'acord? Aleshores, aquest senyor va fundar aquesta revista, que és la primera revista de temàtica asiàtica, de temàtica homosexual d'Àsia, ara sí, i el que va voler fer va ser donar representació al món lèsbic, de la mateixa manera que tota la revista anava com focalitzada al col·lectiu gay, doncs va voler donar una mica de representació també a tot el que seria la part lèsbica. I va crear el terme yurizoku. Yuri, com he dit abans, significa literalment lliri, i aquest senyor va pensar que si ell a la revista li havia donat nom de flor perquè Bara és rosa, ara si dedicava a alguna al món lèsbic també faríem un nom de flor, i va triar el yuri. Hi ha diverses teories, una és que té forma de vagina, el lliri, una altra seria que el lliri significa la puresa, d'acord? Aleshores, en aquesta columna el que es feia, a mi em sembla com superguai en realitat, perquè el que es feia en aquesta revista era divulgar sobre clubs, associacions, quedades, qualsevol cosa que tingués a veure en el món lèsbic, i servia per difondre, perquè tota aquella gent que vivia fora de Tòquio tingués accés a aquest contingut i a saber que es feien aquestes quedades. Que es farà una festa en un bar gay, faran una cita que serà especialment per lesbianes, per exemple. O una que em va encantar, que era una quedada de lesbianes i gais perquè es poguessin casar entre ells. Per fer això de quedar bé amb la societat, fer veure que són persones útils, que és una que els agrada molt als japonesos, però com a mínim tu ja saps què hi haurà darrere. Després podrien fer la seva vida, no? Com volguessin ells. Exacte, molt més lliure que si hagués sigut un matrimoni arreglat, per exemple. I això vindria a ser els orígens del terme yuri, però diguem-ne que és on més conflicte hi ha amb el terme, d'acord? Durant molts anys les artistes que feien yuri no van voler dir yuri perquè s'associava moltíssim a contingut pujadet de to per homes, d'acord? Va estar durant molts anys, de fet, amb o sigui, es veia moltes vegades d'aquesta manera aquest terme. Aleshores, les autores el que van començar a fer servir va ser el terme onna no ko, que seria com noia, o onna, que era una mica menys vist, que seria dona, o fins i tot, espera que això em costa una mica més, onna no ko doshin, que vol dir dones juntes. D'acord? Tot això era per evitar fer servir el terme yuri perquè els homes ens ho van contaminar una mica. El cas és que, a part d'això, les artistes que eren lesbianes van voler donar també el seu nom d'una manera o altra a aquest gènere. I com que els homes es dediquen a contagiar tot el que té a veure amb les dones, elles al principi feien servir la paraula, o sigui, havien fet servir com a col·lectiu la paraula resu, que és com acortar lesbiana en japonès, que seria com resubian. Elles feien servir resu, però com els homes heterosexuals es van dedicar a fer fetitxes amb aquesta paraula, al voltant d'aquesta paraula, el que van agafar va ser la part final, que és bian. I totes les obres que eren com yuri, però fetes per lesbianes, tenien com aquest segell que era bian. El cas és que després de molt amunt i avall amb la terminologia,
va aparèixer el 2003 la primera revista de Yuri i les va batejar bàsicament com a Yuri Shimai. Així que això va ser com el que directament va assentar la terminologia, en plan, això és Yuri. Perquè també van venir els publishers darrere de tot això, que venien amb la guerra de si el BL és BL, perquè el Yuri no es pot dir GL. Què passa? Que és el que ha comentat l'Eloi abans. Yuri no és una paraula pejorativa, no ve d'algú desagradable ni ha evolucionat malament al llarg de la història. Vol dir directament Yiri. I el que va acabar pensant tant les artistes com les creadors, com les artistes com les fans del Yuri, va ser que si treies Yuri i posaves Girls Love, el que passaria era que es perdria tota la història, que no només abarcava el tema dels dibuixos i la novel·la en el lèsbic, sinó que venia de la història del moviment lèsbic a Japó directament. Aleshores, aquí és quan neix una mica la terminologia. Un cop fet això, i sabent que el 2003 es comença a fer servir Yuri com un terme acceptat a Japó, sí que parlaríem una mica dels orígens del gènere. A principis del segle XX, a Japó hi va haver un moviment feminista que es deia S. Aquest moviment es va acabar desvinculant del moviment... O sigui, les dones heterosexuals es van acabar desvinculant de les dones homosexuals per raons relativament lògiques, tenint en compte que estàvem en 1920 i que els objectius que buscaven unes i les altres probablement no eren els mateixos. Aleshores, què va passar? Que d'aquest moviment, tot i així, va néixer un moviment literari superinteressant. I entre aquestes obres trobem... Perdoneu, Yaneura no Nishoujo. És que el Yaneura em costa una mica i estic nerviosa. Trobem Yaneura no Nishoujo de Nobuko Yoshiya. D'acord? Això és el que podríem considerar, sin paraules específiques, perquè no t'ho diran en cap moment, la primera obra lèsbica. D'acord? En aquesta obra tenim a dues protagonistes que, ojito perquè venen clichés, estan en una escola catòlica. Això em sona. I estaran en una habitació, un internat, evidentment, i estaran en una habitació a l'àtic. Soles. Vale? Soles. Això veurem més endavant com evoluciona aquest tema dintre del Yuri. Això s'acabarà... Tot el que és temàtica d'institut, o sigui, aquests romanços d'institut i així s'acabarà coneixent una mica com a gènere S, però a mi tampoc m'acaba de convèncer dir-li així. Sobretot perquè, tal com està escrit, no puc assegurar que realment s'utilitzi així que preferiré no fer-ho servir. Aquesta obra acaba sorprenentment bé perquè, tot i ser unes amigues que evidentment són més que amigues, carinyos, tenim tots dos ulls a la cara, ahir tu llegeixes molt més. Acaba que la protagonista li dona la seva mà a l'altre protagonista i li diu anem a veure món juntes. I l'altre, com a sentit de sortir de l'escola i sortir al món real juntes. I l'altra tia li dona la mà i diu vámonos. I se'n van. I així s'acaba. I és un final superbonic. Per ser 1919 és un final meravellós. Tenint en compte que tot acaba tràgic. Exacte. Tot és drama. Aleshores, això seria com una mica l'inici de la literatura lèsbica. D'aquí passaríem a Sakura no Miki, el 1957, de Makoto Takahashi. Això és un proto-Yuri, no és un Yuri del tot. Venim amb aquella paraula que hem fet servir abans, que era Akogame. Akogame. Perquè tenim un alumne de primer i un alumne de tercer. I tota l'estona t'ho pintaran com que és una idolatració. Però a veure, carinyo, jo idolatro molta gent, però no en aquests nivells. En plan, amiga, date cuenta. El cas és que aquí no hi haurà petó, no hi haurà res, però casualment és un internat i hi haurà una habitació. Ara més em falta que em diguis que era Alemanya o França. No, passa a Japó. Com a mínim els noms són japonesos. I d'aquí ja sí que fluirem fins al 71 amb Ryoko Yamagashi, que farà Shiroi Heia no Futari, que seria com l'habitació blanca de les dues. Amigues, us sorprendreu del que us diré ara, però passa amb una habitació, a un àtic i en una escola privada. En aquest cas a França, seguim amb els estereotips del BL en aquest cas. I això, aquí hay morreazo, mi gente. Aquí elles, pues no sé, les nits a l'habitació a l'àtic aquest devien ser molt fredes i quan parlen es coneixen i de cop, sense saber com, han de representar Romeu i Julieta.
Sorprenentment, no sé qui seran els protagonistes. El cas és que estan superagobiades amb el petó i quan arriba l'hora de veritat i han de fer la puesta en escena, es mengen la boca que flipeu. Però davant de tothom, en plan, morreo superpassional. Bueno, que esteu veient el morreazo superpassional. Això ho veu tota l'escola. Hi ha uns moviments una mica estranys a l'escola i aquí, amigues, hem dit que veníem als estereotips del BL, amb la Resine, que és... Exacte, del Shonenai. La Resine, que és la noia del cabell roset, comença a sortir amb un noi, la Simone, que és la morena, està superratllada de gelos que flipeu, la Resine s'agòbia amb tot el que li ve i aspira. I deixa la Simone allà, li da igual. Total, que la Simone, que és una dramàtica, nascuda dramàtica a la vida, d'alguna manera o altra aconsegueix morir-se en un club en una baralla de ganivets. Vale? Total, que la Resine s'entera com no sé quants mesos més tard, se'n va a l'institut corrents, tota dramatitzada perquè la seva Simone, que va deixar tirada uns mesos abans, i de cop s'entera que s'ha mort com s'ha mort i es posa superdramàtica. Al final és ella superdramàtica chorant, que no es tornarà a enamorar mai més de ningú. Dramíssima. Romeo y Julieta, un poco soft, que uno no se muere. Sí. I d'aquí passaríem a un dels estereotips més repetits en el món del Yuri, que és les dones príncep. El concepte de les dones príncep, sorprenentment, jo m'he quedat una mica watifaquiada, perquè la primera dona príncep que va haver-hi a Japó data d'una història de 4 volums que es deia Torikei... és que el meu japonès és meravellós. Torikei Monogatari, que és de l'era Heian. O sigui, finals de l'era Heian. L'era Heian va del 749 al 1185. I aquí tenim una bona passió de gavilanes, perquè són 2 fills de 2 mares, un nen i una nena, que no es senten representats amb el seu gènere i fan un canvi de posició, perquè ens entenguem. Què passa? Que ella s'enamorarà, es quedarà prenyada, dramita. Però em sembla com molt sorprenent, estem parlant del 1185, que siguin capaços de parlar de gent que no s'han identificat amb el seu cos. D'aquí ens anirem al Takarazuka, que és un teatre que té unes companyies, una d'elles, unes companyies que estan únicament formades per dones. I això és el Otokoyaku. Bueno, no sé si coneixeu Kageki Shoujo, però una mica veu del teatre Takarazuka i... En aquest teatre, el Otokoyaku significa com bàsicament, o sigui, seria com fer d'home, exacte. I les dones feien tots els papers. Normalment una mica més borders amb els papers masculins, en plan, ens feien una mica de mofa. Però aquest teatre segueix actualment fent-se, vull dir que és molt popular a Japó. És superpopular i sobretot per les dones. Sí. O sigui, el main target, vull dir, moltes dones... Les encanta el teatre de Takarazuka. Total, que La princesa Caballero, que és com el primer manga on apareix una dona principiatitzada, ja ens inventem la paraula, és una clara influència que té Tezuka d'aquests teatres, d'acord? D'aquestes dones que es fan passar per homes. Jo he de dir que la meva mare deia que era la meva sèrie preferida quan tenia 5 anys. M'encanta que la teva obra de preferida de 5 anys fos una noia a la que li havien ficat un cor de noi i anava vestida de tio pel carrer. Jo no coneixia Tezuka, o sigui, em van dir La princesa Caballero, un dia la vaig buscar i vaig dir, ostres, maravilloso, m'encanta. D'aquí ens aniríem a la meravellosa Ryoko Ikeda, que ens fa una Lady Oscar, que ja no només és que vagi com de tio, sinó que ella s'aprofita, amb el seu vestimenta de tio, s'aprofita ja una miqueta de que a les dones es posin contentes quan la veu. A ella li agraden els homes, però si necessita alguna cosa, no tanca portes a tirar una miqueta de tejo, si cal. De fet, és un dels papers que s'interpreta molt del teatre Takarazuka. Sí, cierto. Lady Oscar. Sí. I d'aquí ja evolucionem uns quants anys a Naoko Takeuchi, perquè jo no sé si la relació que tenen Sailor Uran i Sailor Neptune us sembla com primes, com deien Antena 3, no? Em sona una mica xungos i són primes de verdad. El cas és que Sailor Uran
és com, per mi és clarament una neko, perquè és una tia que quan o sigui, en el seu dia a dia va vestida molt tomboy, que és el que hem dit que era. En aquest cas, sí. En aquest cas, hi ha molta gent que la considera riba perquè quan es fa la transformació porta un uniforme de noia molt femení. Aleshores, podria ser com aquesta oscil·lació entre el món, o sigui, el ser femenina i ser masculina a parts iguals. I finalment, dintre d'aquest apartat, evidentment, hem de parlar d'Utena, perquè, amigues, aquí tampoc ens posen paraules, són amigues totes, no dubteu en cap moment que aquí pugui haver atracció sexual entre dones. No sé. En aquest cas, tornem a tenir una dona príncep, però aquí sí que les relacions, o sigui, Utena i Sailor Moon van ser una revolució pel món dels doujinshis lèsbics, us ho podeu imaginar. Aleshores, a tot això sí que hi ha molta influència posterior en d'aquesta figura de dona que jo crec que evoluciona més com a Sailor Moon, com aquest neko, aquesta dona que protegeix i que és com més matxirulilla, és que em sembla fatal dir aquesta paraula, però ja m'entenem. I aquí ja ens anem al que serien les revistes i les antologies. Què passa? Que jo acabo de dir que la primera revista Yuri va ser el 2003, però és que la primera revista Yuri va durar un any. La Yuri Shimai va durar del 2003 al 2004. La sort que tenim és que després va aparèixer la Yuri Hime, que segueix aquesta. Exacte, que va aparèixer el 2005 i segueix a l'actualitat. De fet, és l'única revista Yuri que actualment es publica mensualment, d'acord? Como los hombres tienen que contaminarlo todo, la Yuri Hime va decidir fer la Yuri Hime S, que estava destinada als homes, ¿vale? Què passa? Que és cringe, bàsicament. O sigui, aquí hi havia molt moe, que no sabeu què vol dir, però és com, en plan, aquestes nenes cookies, sí, seria com... No sé com explicar-ho. Nenes fent de bebès, o sigui, no sé, molt desagradable. Les maids, totes aquestes coses, nenes d'institut, amb molts pits, molt ecchi, tot això és el que es publicava a la Yuri Hime S. El 2003 ho van tancar i van unificar els dos continguts a la Yuri Hime. I després vindrien les antologies. El tema és que les antologies no acaben de ser revistes perquè no van amb un gran publisher darrere, ni van amb algú que es posi com a seleccionar especialment les obres, i tampoc tenen una periodicitat molt allà. Aleshores, eren unes revistes que sortien esporàdicament. La primera que va sortir va ser la Tsubomi, que va durar del 2009 al 2012, que per ser una cosa molt bonica és que l'última portada, la del volum 21, és les dues mateixes protagonistes que esteu veient a la primera portada, l'únic que tenen les dues la bufanda com agafada al coll les dues, i em sembla supertendre que acabessin amb el número, amb els protagonistes de la primera. Després tenim la Hirari, que dura del 2010 al 2014, i a la Hirari apareixen moltes obres molt top. I això és molt remarcable perquè eren unes revistes a les que no tothom tenia accés perquè ens entenguem, d'acord? No tothom, o sigui, no era fàcil entrar perquè les havies de conèixer, havies de poder entrar... Bueno, era una mica complicat. I a partir d'aquí, a partir del 2017, tenim la Galet, que dintre dels meus delurus d'estar investigant per això, m'he comprat els 3 primers volums, ¿vale? Gastadora se nace. I la Galeta està fins a l'actualitat. De fet, si la voleu comprar, a l'últim volum vam un calendari del 2024 i us el venden a través de Bulli. Maravilloso. Bueno, i ara parlarem breument del BL en Espanya. Superràpid perquè ens estem quedant sense temps. Sí, ja sé que ho ensenyem. Con torres també se nacen. La primera obra que ens va arribar a Espanya va ser el 2001 per l'editorial que ja no existeix, Glenat, que va ser Zetsuai. Curiosament, li van posar en el seu iom, no sé si algú visualitzeu els ioms com eren els de Glenat, posava yaoi manga. Bàsicament, l'editorial japonesa va dir això que esteu fent, i quan van treure després la seva preqüela, sí, Bronze, després ja posava shoujo manga, seguíem amb el llom de color groc, però posava shoujo manga, però això va ser el 2002. Llavors ja passaríem al 2004, que van portar Gravitation, de Maki Murakami, i a partir d'aquí altres editorials es van començar animant a partir del 2005, Fake, Kizuna, de Sanamima
Mato i de Kazuma Kodaka respectivament, i la cúpula, que va portar vàries, però us he posat Wild Rock perquè la portada a mi en el seu moment em va impressionar. Wild. Vale? Et deixa wild. Vale? També és curiós, no? A mi que obres del 89 arribessin al 2001, no? Però realment era el més popular en aquell moment, en aquella època. Després, van passar ja tots de 10 anys, perquè no es va publicar res, no sabem si és perquè no va tenir èxit o la gent, no sé, no van vendre bé, no se sap el motiu exacte, però no va ser fins al 2014 que llavors Tomodomo ja va recuperar una mica el gènere, una mica no, el va recuperar directament, i ens va portar 7 Days de Benio Tachibana i Hito Takarai i en la misma clase de Sumiko Nakamura, que per cert també té... Ha dado para bastante a Sumiko Nakamura, la saga de la misma clase. El 2014. És veritat, 10 anys, Sí. De 8, sense BL. Però tot i així en seguien arribant poquetes. El 2015, Sikai Breas va animar amb Junjo Romàntica, després Pájaro que trina Novuela, que tots i totes coneixem, Puedo ir el sol, per part de Milky Way, i també Love Stage, de part d'Ibrea, i el 2017, que jo he posat, podria haver posat 50.000, però he decidit Un extraño a la orilla del mar perquè crec que Un extraño a la orilla del mar i Un extraño després en primavera va portar molta gent a lo que és el gènere, no? Va introduir molta gent al gènere, almenys a mi. Vull dir, jo ja, anècdota que m'he deixat d'abans. Jo ja el coneixia, jo amb Zetsuai jo ja el tenia per allà en la seva època, en el 2004-2005, que el va comprar una amiga meva, que jo no entenia per què, però jo l'escoltava, jo la veia mirant, jo comprava Carecano. Amiga, te voy a contar por qué. Jo comprava Carecano, però ella tenia... Tu valies els teus drames i les teves històries xungues també. Jo no entenia per què s'emocionava i cridava, i mirava i feia... Ara sí, no? Sí, cridava i s'emocionava un munt, i jo entenia per què crida. Ara sí ho entens. Bueno, ara crido jo. I bueno, 2017, que va Un extraño a la orilla del mar i moltes més. Ja està, una mica molt resumit perquè ens quedem sense temps. Sí. Ara veig jo, els 3 primers llibres que es van publicar a Espanya, el primer va ser Chirality, una saga de 3 tomos que Norma va cancel·lar en 2. Meravelloso. Del 98. Aleshores, el 2001 ens va portar Kiriko Nananan, que a més Kiriko Nananan amb aquest Blue és una obra superimportant perquè dintre de Japó ja va ser important perquè aportava un punt de vista realista dintre d'aquests finals tràgics de separació. Aleshores, em sembla superinteressant que ens arribés aquí el primer complet de Yuri que ens arriba complet a Espanya. Que el BL. Sí. I després, no va ser fins els anys que hi ha a sota són els anys de publicació a Espanya, d'acord? Del 2001 teníem Blue. No va ser fins al 2015 que no ens va arribar Flores Azules per part de Milky Way, que tampoc els va funcionar molt bé. El cas és que a mi em fa molta enveja el catàleg que té el BL ara mateix a Espanya, perquè a Espanya ara mateix tenim 40 mangas Yuri. En total, no he fet un estimado, 40. Clar, és que comparat amb el BL... És que 40 son los que se publican en un año. Todas las editoriales, incluso las que van a decir nunca publicaremos BL, han publicado BL. Exacto. I tenim 300.000. Arechi, Milky Way, totes estan portant BL. Lo més fort és que hem de donar les gràcies a Planeta, perquè Planeta té 10. Què passa amb aquests 10? És que són una quarta part del Yuri que hi ha publicat a Espanya. Aleshores és molta quantitat, aquests 10. Però estic segura que Arechi, que és molt més petita que Planeta, té més de 10 BLs publicats. Moltíssims més, sí. Pues eso. I aleshores, un cop aquí anirem superràpid perquè anem a parlar del panorama actual a Japó. Com hem dit, Shonen Ai era tot drama. Aquí ja, evidentment, el BL era dibuixat per dones i el públic objectiu eren dones, que això no ho he dit al principi, però el públic objectiu eren dones. Llavors, aquí el col·lectiu LGTB no se sentia representat i aquí els objectius, perquè deien que no es representava correctament les relacions homosexuals, el que les autores i lectores deien, és que al final és ficció i aquí estem parlant de lo que nosaltres volem, punto, ja. Normal, tampoc formaven part d'aquest col·lectiu. Però, evidentment, com a tot, els gèneres evolucionen amb el temps i ara trobem obres dibuixades per homes, aquí a la dreta, Norma, amb aquest Blood plus Ciudadela Nocturna,
i autors com Nagave, com Monotone Blue, o autors que es consideren heterosexuals que inclús tenen fills que dibuixen BL, com publicat per Tomodoma, com Matsui Seven, Hiromasa Kojima, o la que està dibuixant actualment, que la fa ell solet, i Baba Vampire, que em va semblar escoltar que ahir tindria adaptació animada, no sé. I després autors com Ryusuke Nanasaki, que en realitat no és el dibuixant, sinó que Ryusuke Nanasaki és un activista pels drets LGTB a Japó i que va ser el primer home que va aconseguir casar-se a Japó. Com conocí a mi marido és boníssim. Si no l'heu llegit encara, us el recomano molt fort. I està dibuixat per una autora de BL, Yoshitsuki Zuki. Després hi ha autors home també com Kazuki Minamoto, amb obres de My Room Is Not You, també on fa referència a dos homes que acaben casats. I després, tot i que no són BL, té obres com Un gai en la trentena... Jo t'estimo moltíssim, però brillo. Perdó, Un gai en la trentena, de la Kazuki Minamoto, o Kaiju ni Natta Gay, on fa una metàfora del rechazo del noi gay que s'ha rebutjat per la persona que li agrada i es transforma en un monstre com a metàfora. I ja està, passo. Anem en Yuri, superràpido. No? He ficat a la presentació un Milindo Menino, una parella que comença des d'un bon principi, coses que a mi me semblen que estan poc. Milindo Menino, parelles que comencen des d'un principi sent parella. Hidebu Takahashi, autora que no ha funcionat gaire en el nostre país, però una autora que ara les autores s'informen, abans no tant, Hidebu Takahashi, que utilitza termes com bisexual o pansexual a les obres. Això vol dir que les autores s'estan informant a l'hora d'escriure-les. I després, famílies no normatives. Una pareja sin citas, formemos una familia, pues eso, ja està, passo. Super, hiper, mega ràpid. El moviment, l'actualitat de Japó és bàsicament que a partir dels 90 apareixen els cercles de fanzines, perquè ens entenguem, la Comiquet, la Yuricon, llocs on es poden anar a publicar coses autopublicades, cosa que dona molta llibertat a les autores lesbianes perquè no han de passar per un publisher perquè acabi sent un tomo, perquè evidentment, com us podeu imaginar, les històries més adultes o més autobiogràfiques que tenen a veure amb el nostre dia a dia com a persones lesbianes o com a gent del col·lectiu no venen tant com altres tipus de manga. Aleshores, els cercles de doujinshis van donar molta llibertat a aquestes autores. I això també va acabar fent que Kadokawa i altres publishers, que ara no posaré a buscar els noms perquè no tenim temps, es fixessin en el Yuri també i comencessin a publicar tot. I de fet he posat l'exemple d'Eclair de Kadokawa perquè és una col·lecció de 5 amb 2 especials antologies que va publicar la pròpia editorial, el propi publisher, que és superimportant perquè són antologies al final, són cosetes curtetes de gent que no es coneix. I una de les revolucions que hi va haver a dintre del Yuri va ser Kabi Nagata amb La meva experiència lesbiana a la solitud, que podeu comprar a Fandogami en català en aquests moments, i és que aquesta dona el que va fer va ser fer un maleït diari, un diari amb el seu dia a dia, perquè això ho publicava actualitzat. Les seves vinyetes eren un diari i la gent el que estava consumint en aquell moment era el que li acabava de passar a la mangaka. I això va ser una revolució dintre del manga, perquè no... O sigui, jo quan estava llegint el llibre hi havia una cosa molt clara, i és que nosaltres pensem en perspectiva de el que va fer Ikeda pel manga, no? O el que va fer Tezuka pel manga, però el que va fer aquesta dona pel manga és com que el propi Japó va saber valorar-ho al moment el que estava fent. I ja anem amb 2 recomanacions, que el BL... Jo tiro molt el Slice of Life i Kazuki Minamoto, vull dir, soc molt pesat, a mi m'agrada molt. I a mi aquesta història m'agrada moltíssim, té un títol molt llarg, que és Kabesa Dojin Saka no Neko Yashiki Kunwa Shonin Yoki o Gojira Seteiru, que podem reduir com Kabe Koji, Kabe Koji, que té un drama molt xulo també, i ves la història d'un dibuixant de doujinshi, que ha dibuixat doujinshi BL, molt pla, ja ho he. Tenemos. I un idol. Què passa? Que l'idol és molt fan de l'autor, però aquests dos són amics d'infància i malgrat l'autor, el dibuixant, és una mica tsundere i no quiero saber nada de ti,
ell és superfan del seu propi amic i segueix el grup com el que más. I és una història molt divertida, està superviseado amb el protagonista, amb l'idol. I és guai, no? A mi m'agrada molt. I la meva recomanació és Kimi te Narako Yoshite mi Temo, que és d'una autora que es diu Maru Kubota, que de fet li han estrenat un live action que són només 5 capítols de 20 minutets, que jo no l'he vist però el manga m'està agradant moltíssim a mi. És un noi que està super desenganyat amb l'amor perquè el va rebutjar un amic i fa servir l'humor com a barrera, perquè quan l'amic el va rebutjar li va dir que és broma, tio. I des d'aleshores fa servir l'humor per tot, saps? En plan, m'has pillat que era una broma, doncs fa servir com l'humor com a barrera. Però apareix, o sigui, l'envien a una illa de Japó perduda per qüestions familiars i allà coneixerà un noi que potser la idea aquesta que té ell ple establerta que no es tornarà a enamorar de ningú després de la rebutjamenta que va tenir, potser canvia. I de Yuris? Vale, a mi jo he escollit Futari Escape perquè, com segueixo dient, m'agrada molt el Slice of Life, i aquesta obra, aquestes dues, són una nini i una dibuixant de manga, una mangaka. Què passa? Aquestes dues ja comencem partint de que són parella. És un home que dibuixa, però oye, no pasa nada, no pasa nada. Si es bonito, es bonito. Bueno, t'ho he de dir. I, bueno, pues això, com deia, parla d'una noia que és artista de manga, una nini, i faran el possible, bueno, és com el seu dia a dia, i faran el possible per fugir de les responsabilitats adultes, des de fotre's un... Pues sí, ojalà poguéssim, però... I, bueno, a mi em fa riure, és divertida, i així com entre lectures, jo crec que pot estar guai. A mi m'agradaria que el portéssim. I bueno, jo evidentment he donat la torre que flipeu, així que la meva és Kirina Teruhito ga Otoko Nakata, que estaria traduït com el noi que em va agradar no era un noi del tot. Bàsicament tenim una noia que és una friki del rock que flipeu i que li agrada moltíssim la música, però diu que és per gaudir-la sola perquè no coneix a ningú més que li agradi el rock. Aleshores, un dia se'n va a una botiga de música i es creixeix que flipes amb la persona que l'està atenent. Què passarà? Que resulta que la persona que està atenent és la seva companya de pupitre i és una noia, tot i que ella es pensa que és un noi. Ella està convençuda que és un noi i la noia de la botiga, o sigui la companya de pupitre, quan li vol dir que era ella, sent una conversa al pupitre del costat que li diu «Buah, tia, vaig veure un tio que estava boníssim i m'he enamorat d'ell i no sé què», i estan les amigues «Buah, en sèrio, no el vas conèixer, no sé quant». I clar, no s'atreveix aleshores a explicar-li que és ell el noi que tenen a la botiga de música. No, dius, és un autokoyaku? No fa de noi, és només una mica, és una top, però sí que és una neko. I bueno, això seria tot, moltíssimes gràcies per venir, m'esperàvem que fóssiu tanta gent. Merci. No hi ha temps perquè hem de marxar ja, Ja està. Em sap molt greu perquè no hi ha temps per preguntes. Si voleu, teniu les nostres xarxes socials en algun lloc i ens podeu seguir i preguntar-nos el que vulgueu.